get around, I get around, yeah, get around, round, round, I get around, I get around, round, round, I get around, get around, round, round, I get around. En aquesta ocasió, avui ens trobem a la Festa de la Bici per promoure els objectius del mil·lenni i concretament per promoure una petició dirigida als caps d'estat i de govern d'Europa, dirigida al president Zapatero com a president de torn de la Unió Europea, perquè compleixin amb els seus compromisos, compleixin amb les seves promeses i perquè de cara a aquest any clau pels objectius del mil·lenni, en què es compleixen 10 anys de la signatura dels objectius, els líders compleixin d'una vegada amb les seves promeses. Aquest any, al juny, el Consell Europeu aprovarà un posicionament de la Unió Europea de cara als objectius del mil·lenni per portar-ho a Nova York al setembre, on es celebrarà la Cimera de Nacions Unides. Entre el 20 i el 22 de setembre, els líders mundials debatran l'estat de la qüestió sobre els objectius del mil·lenni i, el que és més important, plantejaran un pla d'acció entre el 2010 i el 2015 per assolir d'una vegada per totes els objectius del mil·lenni. Per tant, amb aquesta petició que adrecem, insisteixo, a tots els líders europeus, el que exigim és que s'acordi un pla d'acció, s'acordi un calendari vinculant per complir amb els compromisos en ajut al desenvolupament, per complir en els compromisos sobre l'eficàcia de l'ajut, els compromisos sobre comerç internacional, perquè s'estableixi un marc just i que fomenti el desenvolupament dels països pobres.